Volem transformar Calafell. Estem preparades per liderar. Formem un gran equip amb molta experiència en el sector públic i privat. Reforçarem la cultura i les entitats. Treballarem per una gestió mediambiental activa. Treballem per un Calafell més inclusiu. Treballarem perquè els joves facin un pas endavant. Vetllarem per la seguretat de tots i totes. Treballem per segur de Calafell. Trabajaremos por todos los clubs y todas las entidades deportivas. Defensem els drets dels animals i les persones. Por un municipio más deportivo y saludable. Treballarem per Calafell Poble. Per un futur pel jovent de Calafell. Nosaltres creiem en el diàleg. Estarem al costat de la gent. No deixarem a ningú enrere. Treballem per les urbanitzacions. Trabajaremos por Calafell Playa. Cuidem a la nostra gent gran. Somos un partido feminista. Estem preparats per governar Calafell. Ara depèn de tu.